Hola, soy Mireia López y vaig a parlar d'un llibre que s'anomena No em prenyeu el comissari. Aquest llibre compta amb un total de 197 pàgines i 20 capítols. Aquest llibre va ser publicat a l'any 1984 i pertany a l'editorial 3-4. L'autor d'aquest llibre és Ferran Torrent i Llorca. Va néixer a Sedaví, València, el 31 de març de 1951. És un periodista i escriptor valencià, un dels més importants per a la llengua gràcies a l'alta xifra de vendes. Va començar la carrera de dret, però la va deixar. Va tindre diversitat de faenes fins que va arribar el seu èxit literari, cosa que va facilitar dedicar-se només a escriure. Va escriure una sèrie de novel·les protagonitzada pel detectiu Toni Butzana i l'exboxejador i periodista Héctor Barrera. El llibre amb el que va començar aquesta sèrie és este. No em prenyeu el comissari i a part d'aquest hi ha 7 més. Amb un estil que va entre la novel·la negra a la costumista, l'autor ha anat creant un món i uns personatges de ficció que retraten la cara més canalla i corrupta del submón de València. Té un estil molt personal i llengua amb les diferents variants, rica i moderna. Ferran escriu la novel·la de gènere i el subgènere, en aquest cas, és la narrativa policíaca. La novel·la de gènere té com a funció principal l'entreteniment del lector i evadir-lo de la realitat quotidiana. I el seu objectiu és el consum massiu del gran públic. Intenta innovar lentament. Els tres característics de la novel·la policíaca són la intriga, el misteri, l'estil viu i que manté l'atenció del lector i l'ús prioritari de la deducció i la resolució dels casos. Alguns dels escriptors més importants són Arthur Conan Doyle i Agatha Christie. Altres obres que destaquen són les aventures de Sherlock Holmes, Arsène Lupin i Fantomas. I és que les coses no resultaven tan fàcils com de vegades pretenen els somnis. Des de quan havia tingut ell les coses fàcils? Amb un pare malalt i un germà com el que tenia es posava a treballar ben jovenet. Cada peseta era un esforç. Havia estalviat per acabar de pagar el pis. Estalviar perquè son pare tingués un bon metge i que no li servís de gran cosa. Estalviar ironies de la vida per poder pagar la casa mortuòria de son pare a terminis i ara estalviava pensant en ells. Però tenia un treball, això sí. Amb tot, tenia un treball. La vida de vegades resulta una broma bastant pesada. Ara vaig a parlar de la sinopsis, que és que Fede, un cambrer, ha de cuidar dels seus germanis que sofreix esquizofrènia i desitja tenir un televisor en color i un vídeo. Com a única manera d'obtenir els diners necessaris, comet un robatori que casualment resulta ser del comissari cap García. García, aconsellat pel subcomissari Tordera, encarrega el detectiu Butzana de recuperació del secreter i l'Omega robats. Aquest detectiu tenia una particular forma d'actuar. Recuperava l'objecte, però mai delatava el delinqüent. Al mateix temps, Enrique Galabuts planeja obtenir els diners de son pare i encarrega als seus socis Branon els segrets de son pare. Quan formaven la banda per aportar-lo a cap, contacten amb Fede, pensant que es tractava d'un delinqüent habitual. Al mateix temps, l'organització Terra Lliure planeja els segrets de l'enginyer responsable de la central nuclear de Cofrentes, que es veu frustrat per un accident que s'ofreix el fill de Mat. He llegit aquest fragment del llibre que es troba a la pàgina 107 perquè pense que és algo que sol passar, encara que ara, en l'època que estem vivint nosaltres, no sol passar tant, però en l'època que va ser escrit el llibre sí que passava més. I si sentim històries o sabem les vides dels nostres pares, per exemple, molts han tingut que viure això. Que igual els seus pares estaven fent faena o no estaven i tenien que cuidar dels seus germans. Per lo que tenien que fer faena des de molt joves i estalviar tots els diners que fora
per a poder mantindre'ls. I finalment, la meva recomanació seria que qualsevol persona que busque algo per a llegir en valencià, que se llegga, perquè encara que es diu qui és l'autor del robatori al principi del llibre, con que poquet a poquet vas ficant en el cas i en la pell dels personatges, encara que n'hi ha alguns capítols que al principi no entens molt perquè com que es canvia de tema, però al final t'acaba agradant i t'enganxes, o sea que jo el recomanaria 100% a qualsevol que vulgui llegir-lo.